Hola, em dic Jordina, sóc monitora i bé, el que m'ha portat a fer el curs de monitora de lleure és perquè des que ben petita he anat a esplais i he vist els valors que ens han transmès als nostres monitors i monitores i la manera en què feien les coses que t'incitaven a anar cada dia a l'esplai. Crec que ficant el nostre granet de sorra com a monitors i monitores, aquests nens creixeran amb uns valors que de cara a un futur els aniran molt bé en el món en què vivim. Alguna persona que vulgui fer el títol tenir el títol de monitor o monitora de lleure, que sense pensar-s'hi, tiri cap endavant i a por ello, perquè a part de la gent que coneixes, t'emportes moltes activitats, molts recursos, moltes coses que quan estiguis fent de monitor i monitora et seran molt útils. Soc monitora i soc educació.